Molt bona vesprada a totes i tots. Anem a donar començament al plenari del mes de novembre en el següent ordre del dia, com és natural. Primer punt de l'ordre del dia, aprovació de l'acta de la sessió anterior. Voleu fer algun comentari, alguna qüestió a l'acta? Fernando? Passem a votació. Fernando? A favor. Vicent? A favor. Anna? A favor. Laura? A favor. I Josep? A favor. Passem al punt número 2, examen i aprovació, si és el cas, de la revocació de la delegació de la competència sancionadora sobre normes de circulació comeses en les vies urbanes d'aquesta localitat a favor de la Jefatura Provincial de Trànsit. Tenim en aquest moment una delegació que es va firmar fa uns anys en la que delegava a l'Ajuntament la possibilitat de sancionar a la delegació del govern, i ara el que volem és revocar aquella delegació per a ser nosaltres els que puguem sancionar en la travessia de Montserrat. Algun comentari? Alguna qüestió? Fernando? A favor. Vicent? A favor. Anna? A favor. Laura? A favor. Josep? A favor. Passem al punt número 3, examen i aprovació, si és el cas, de la moció motiu del 25 de novembre, Dia Internacional de la Eliminació de la Violència contra la Dona, per a la seva consideració, debat i posterior aprovació del ple de l'Ajuntament de Montserrat. En aquest punt li passo la paraula a la regidora d'Igualtat, a Eva. Hola, bona vesprada. Se'm sent? Bé, la proposta d'acord és la següent. Mitjançant del present, a l'empara del que preveu la llei 8/2010 de la Generalitat, de 23 de juny de règim local de la Comunitat Valenciana i de conformitat amb el Reial Decret 2568/1986 de 28 de novembre, per qual s'aprova el Reglament d'Organització, Funcionament i Règim Jurídic de les Entitats Locals, presenta la següent proposta d'acord perquè s'inclova en l'ordre del dia de la propera sessió del ple que es convoque, als efectes del seu debat i votació, la següent moció. Moció amb motiu del 25N, Dia Internacional de l'Eliminació de la Violència contra la Dona, per a la seva consideració, debat i posterior aprovació pel ple de l'Ajuntament de Montserrat. Cada 25 de novembre, l'Ajuntament de Montserrat se suma a la commemoració del Dia Internacional contra la Violència contra les Dones. Compartim el dolor de tantes dones que pateixen violència, de les seues filles i fills, mares, pares familiars i amics. A elles dirigim el nostre suport, la convicció que lluitem per la més justa de les causes i el nostre compromís de no deixar d'avançar fins a erradicar de la nostra societat la violència masclista. Sabem que el camí serà llarg, però això només fa més urgent que estrenyem el pas i que continuem avançant. Des de 2003 han sigut assassinades 1.117 dones i 44 xiquetes i xiquets. Des de 2019 s'han interposat 1.743.680 denúncies per violència de gènere i 452.095 ordres de protecció. 652.795 dones han rebut el suport dels cossos i forces de seguretat a través del sistema de seguiment integral en els casos de violència de gènere Biogen. Segons les dades de la macroenquesta de violència contra la dona, el 34,2% de les dones han patit violència per part de les seues parelles o exparelles. El 47,2% no han denunciat ni han utilitzat els serveis públics d'ajuda. Les xifres augmenten quan es referim a les dones joves. Darrere de la fredor de cada xifra i cada percentatge està la vida d'una dona. Dones víctimes mortals per violència de gènere a la Comunitat Valenciana l'any 2021 és de 3 mortes, que suposa 8,3% de les víctimes mortals de tot l'Estat. No podem resignar-nos al fet que s'assumisca com a normalitat la tragèdia dolorosa quotidiana de la violència masclista, perquè no és un destí escrit en pedra, sinó el resultat, tal com assenyala Nacions Unides, de en unes relacions de poder desiguals entre dones i homes que persisteix com una crisi silenciosa. Com cada 25 de novembre, l'Ajuntament de Montserrat alça la veu contra aquell silenci. Sumem la nostra paraula a la de milions de dones i homes que en tot el planeta diuen basta, i firmem aquell compromís també amb fets. Des de l'Ajuntament de Montserrat impulsem el Pacte d'Estat contra la Violència de Gènere.
la Llei Orgànica 1/2004 de 28 de desembre de mesures de protecció integral contra la violència de gènere, que va suposar el reconeixement que existeix un tipus específic de violència, la violència que s'exerceix contra les dones pel fet de ser dones, i va suposar un canvi complet de perspectiva àmpliament demandada pel moviment feminista. Amb el Reial Decret Llei de mesures urgents per al desenvolupament del Pacte d'Estat contra la violència de gènere es van abordar els canvis legislatius necessaris per ampliar la protecció de les víctimes i les seues filles i fills. Durant la crisi Covid-19 es va posar a la disposició de les administracions els fons per a previndre i combatre la violència de gènere i van posar en el centre de la resposta a la pandèmia la prevenció i l'aplicació de les mesures necessàries per a lluitar contra la violència de gènere, considerant l'atenció a les víctimes de la violència de gènere servei essencial. La igualtat de gènere és un dels quatre eixos principals del Pla de Recuperació, Transformació i Resiliència, que està liderat pel Govern d'Espanya, i la lluita contra la violència masclista tindrà un paper prioritari en aquest procés, perquè no pot haver recuperació sense igualtat de dones i homes i perquè una societat democràtica no suporta que les dones visquen violentades, amenaçades o amb por. Gens d'interès partidista ha d'estar per damunt de la lluita contra una violència que suma cada dia dolor i injustícia i que ens avergonyeix com a societat. Per això, i seguint el camí marcat pel Pacte d'Estat contra la violència de gènere, hem actuat sempre des de la responsabilitat que implica fer front al major problema que té la nostra societat, buscant l'acord entre les diferents forces i sumant voluntats. El Pacte d'Estat contra la violència de gènere complirà la seva vigència l'any vinent. L'Ajuntament de Montserrat considera que és el moment de conèixer l'impacte que ha tingut el pacte en la nostra societat. És el moment d'avaluar, renovar i actualitzar el compromís contra la violència de gènere en el Congrés dels Diputats, tornant a sumar el major consens possible perquè la violència de gènere continuï sent una qüestió d'Estat que concerneix a tots els partits polítics. És el moment de millorar la coordinació de les diferents administracions en la lluita contra la violència de gènere, així com dotar aquesta tasca amb el finançament adequat a través de les comunitats autònomes, ajuntaments, però també a través de les organitzacions feministes de la societat civil expertes en la lluita de violència de gènere. En compliment amb el Pacte d'Estat contra la violència de gènere, l'Ajuntament de Montserrat considera que els diferents tipus de violència que pateixen les dones requereixen de lleis específiques i integrals per adequar la necessitat d'intervenció i de protecció a cada tipus de violència. És urgent l'aprovació de la Llei Orgànica de Garantia de la Llibertat Sexual, la coneguda com a Llei del Sol Sí que és Sí, perquè el consentiment de la dona sigui l'aspecte fonamental sobre el qual es configuren els delictes contra la llibertat sexual. Considerem que s'ha d'avançar cap a un nou marc legislatiu orientat cap a l'abolició de la prostitució. La tracta amb finalitats d'explotació sexual no pot deslligar-se de la prostitució. Són dues cares d'una mateixa realitat, ja que el tràfic de dones i xiquetes amb finalitats d'explotació sexual existeix perquè hi ha demanda de dones i xiquetes per a la prostitució. L'explotació sexual és la forma més terrible de violència contra les dones. L'Ajuntament de Montserrat anhela una societat on les dones i les xiquetes no siguin prostituïdes. Volem construir una societat on els cossos de les dones i xiquetes no siguin objectes de consum. El nostre model de societat és un on homes i dones són iguals i lliures, i aquesta idea és incompatible amb la prostitució i el tràfic d'éssers humans. No podem oblidar que la prostitució no és un problema de les dones, sinó de qualitat democràtica. La violència contra les dones és incompatible amb una societat plenament democràtica. Garantir la llibertat, la seguretat i la vida de les dones i protegir les víctimes no és una opció, és una obligació democràtica. La violència masclista ens interpel·la i les administracions locals hem de combatre-la amb tots els mitjans al nostre abast. En l'àmbit de les nostres competències desenvolupem un paper fonamental en la prevenció, així com en la informació, assessorament, protecció i acompanyament a les dones víctimes i les seues filles i fills. Per tot això, des de tots els grups polítics que conformen l'Ajuntament de Montserrat proposem per a la seva aprovació pel ple els següents acords. Ratificar el compromís ferm des de l'Ajuntament de Montserrat amb els drets de les dones, l'erradicació de qualsevol mena de violència masclista i combatre
qualsevol discurs negacionista i posicionament polític que negue de la violència de gènere o rebutge les polítiques públiques enfocades a la seva total erradicació. Impulsar i o reforçar les mesures contingudes en la Llei Orgànica 1/2004 de 28 de desembre de mesures de protecció integral contra la violència de gènere i en el Pacte d'Estat contra la violència de gènere en el marc de les competències locals, així com el seu seguiment. Instar el Govern d'Espanya a l'actualització i renovació del Pacte d'Estat contra la violència de gènere en corts generals per a buscar el major consens polític i social. Dotar de recursos econòmics i agents especialitzats els instruments de lluita contra totes les formes de violència contra les dones. Instar el Govern d'Espanya a millorar la coordinació institucional per a garantir que els fons del Pacte d'Estat contra la violència de gènere s'implementen de la manera més òptima. Impulsar en el marc de les competències locals que les polítiques públiques en matèria de serveis socials, sanitat, seguretat i igualtat tinguin també com a objectiu l'abolició de la prostitució. Instar el Govern d'Espanya a impulsar un marc normatiu orientat a l'abolició de la prostitució. Col·laborar amb les associacions de la societat civil que lluiten contra la violència masclista i treballen per la igualtat d'homes i dones. Rebutjar totes les formes de violència contra les dones i manifestar el nostre compromís amb les víctimes. Montserrat, document datat i signat. Gràcies, gràcies, Eva. Algú vol intervindre, reafirmar-se en el document? Té algun comentari? Passem a votació. Fernando? A favor. Vicent? A favor. Anna? A favor. Laura? A favor. I Josep? A favor. Pues, molt bé, moltes gràcies per l'unanimitat en aquest important document. Passem al punt... estem en el punt 4, perdó. Vale, passem al punt ja en l'activitat de control, donar compte d'assumptes diversos. Vale? Bé, jo vaig a donar compte d'unes cosetes i continuaré donant la paraula als meus companys. En principi vaig a comentar el tema del personal, que hem tingut alguns canvis en l'Ajuntament a nivell ja de funcionariat, personal laboral i secretaria. En primer lloc, s'ha preparat ja i s'ha donat per acabat el que és l'opció o l'operació que teníem prevista enguany en la OPE de la plantilla de l'Ajuntament. S'ha preparat les oposicions que estaven previstes dins de la OPE, tant del soterraor com de l'enginyer municipal, i les dues han acabat ja, en les quals podem dir que el nostre soterraor és el que ha guanyat la plaça i l'enginyer municipal també, Eloi Blasco, també ja és funcionari de carrera del nostre ajuntament després de les oposicions oportunes. Dir també així que des d'avui és oficial el nomenament del secretari, de nou secretari de la Corporació Municipal de Montserrat, en la persona de Marcos Gallard Jiménez, si no m'equivoco del segon cognom, crec que és Jiménez, Marcos Gallard Jiménez. Avui ha vingut a presentar-se, així ja publicat definitivament en el Boletí Oficial de l'Estat. La previsió de la seva incorporació segurament serà a principis de desembre, l'1 o el 2 de desembre, i des d'ací tenim que dir ja que s'ha complit una baixa que teníem important, dins del que és el cronograma i les necessitats d'un ajuntament com el nostre, però això no és òbvia de donar el nostre agraïment, tant el meu personal com el de tota la corporació, de l'equip de govern i tota la corporació, al nostre secretari que hem tingut així, tant en comissió de servei, en el temps que l'han tingut com en comissió de servei, com ara acumulat des de fa uns mesos, Antonio Espinaco, actual secretari de l'Ajuntament de Montroi i de la Mancomunitat de la Vall dels Alcalans. Per tant, el nostre reconeixement públic, el nostre agraïment públic de la seva tasca, el seu comportament ha sigut excel·lent, sobretot en aquests durs anys de la pandèmia, que dia rere dia hem tingut d'interpretar, llegir, revisar i ficar en marxa totes les ordres que ens han vingut tant del Govern Central com de la Generalitat Valenciana, del Consell de Sanitat,
en la normativa Covid. Per tant, Toni, el nostre agraïment a la teva llavor ací en el nostre poble. Te donen les gràcies públicament i tens la porta oberta per a tornar quan cregues convenient, quan pugues, quan vulguis, si és que algun dia se dona eixa possibilitat. ¿Vale? Sí que tinc que reafirmar-me en les meues paraules perquè han sigut moments molt complicats. A l'hora que hi hagi sigut, estic recordant ara pràcticament tots els divendres després de dinar i dissabtes estar en contacte telefònic amb Toni perquè el dilluns entraven en vigor una sèrie de normatives que tenien que publicar, que tenien que enviar-se-les a la nostra funcionària en el departament d'Aviva per a que publicara en el seu moment, per a que programara, i tot això tenia que estar revisat per el nostre secretari i tot això pues, ha costat sacrifici, i si no haguera sigut per la seva dedicació, pues, haguera sigut molt complicat per a nosaltres que el dilluns a les 0 hores poguera estar aquesta notícia en les xarxes, també per la feina que va fer també la nostra companya Carme. Per tant, Toni, moltíssimes gràcies. Serà segurament avui l'últim plenari que tindrem a Toni ací. A partir del plenari de desembre tindrem ja a la persona que s'incorporarà la setmana que ve, i des d'ací el nostre agraïment. Moltíssimes gràcies, Toni. Bé, dit això, comentar-vos també que si no passa res, la setmana que ve, no sé encara el dia, volem ja enviar-vos la còpia dels pressupostos. Demà en la interventora tenim ja una primera reunió, segurament el dilluns intentarem, entre el dilluns i el dimarts, l'equip de govern tenim que revisar ja i tenim que poder tindre la primera proposta damunt de la taula ja tancada, i les propostes que puguen vindre per part de l'oposició anem a veure si som capaços de dimecres o dijous poder-vos enviar ja un esborrany de lo que té que ser el pressupost del 2022. D'acord? A mi m'hauria agradat que haguera sigut una miqueta antes, però bueno, aquestes coses al final sempre se compliquen prou. Bé, dit això, informar-vos que per part del cap de la policia ens diu que durant aquest últim mes s'han ficat 10 denúncies per alcoholèmia positiva i 4 de decomiso de drogues. 2 denúncies per l'ordenança de bon govern per abocaments no autoritzats, 5 denúncies per la mateixa ordenança de molèsties per música i soroll, 8 denúncies també per l'ordenança de bon govern sobre animals de companyia, i s'ha donat avís a Ribamontes, que és l'empresa que ens gestiona el tema dels animals perduts i que van per el terme, per a que vinguera a replegar 3 gossos vius. Dic vius perquè altres vegades els han trobat mig malferits i tal com recordareu. ¿Vale? Això per ahir. I després unes cosetes sobre la regidoria de cultura que vaig a donar lectura. El 7è certamen literari de Montserrat va obrir el seu termini de lliurament d'obres el passat 29 d'octubre i finalitzarà el 30 de novembre a les 12 de la nit. A data del 24 de novembre s'han lliurat 71 obres entre les categories de relat curt, quadern de viatge, microrelat i videoliteratura. Durant el mes de desembre, els membres del jurat hauran de llegir i valorar les obres per poder triar les finalistes i guardonades al mes de gener. Els membres del jurat són persones voluntàries, que són lectors i lectores de la nostra de biblioteca, i també hi ha un escriptor i una escriptora locals. El Dia Internacional de la Ciutat Educadora, de la que formem part des de la legislatura passada, enguany se celebrarà el 30 de novembre. I gràcies a la participació de l'alumnat de l'IES Alcalans hi ha una elaboració d'un videomapping que estan fent els alumnes i se projectarà sobre la paret de l'església el mateix dia de novembre per la vesprada. ¿Vale? Tenim una exposició vacunat amb la lectura. Des de la biblioteca s'ha organitzat amb visites concertades amb els centres escolars a la sala d'exposicions de la Casa de la Cultura l'exposició vacunat amb la lectura del 29 de novembre fins al 13 de desembre, i es tracta d'una activitat que busca incentivar la lectura en família.
El dia 3 de desembre a les 22:30 hores vos esperem a la Casa de la Cultura per gaudir de l'obra teatral El Testament de Maria, de la Dependent, de la companyia de la Dependent. Colm Toivin, l'autor del Testament de Maria, es posa en la pell de Maria, la mare de Jesús, una nova visió de la història bíblica, però des de la faceta més humana, més mare i més moral de la Verge Maria. En la televisió d'Apunt, des del Departament de Cultura, hem estat col·laborant amb el programa Bona Vesprada d'Apunt per fer possible la emissió del dia 3 de desembre d'aquest programa dedicat al poble de Montserrat. Hi haurà actuacions i connexions en directe, entrevistes i vídeos que estaran protagonitzats per montserraters i montserrateres, als que cal agrair la seva dedicació i el seu temps per fer possible aquesta col·laboració en la nostra televisió pública. I hem preparat un concert de Nadal a càrrec de Vasco Basilev i la seva orquestra del Covent Garden de solistes, que serà en el Saló d'Actes de la Societat Musical, donat que la instrumentació que necessita l'orquestra de cambra i els solistes en el nostre escenari està un poc ajustada, ¿vale? Perquè duen alguns instruments de percussió. Se farà en el Saló d'Actes de la Societat Instructiva Unió Musical, que aprofita també per a dir que s'emetrà per la televisió local, i serà a les 8 de la vesprada del divendres 17 de desembre. El programa segurament d'esta setmana que ve ja el tindrem penjat en les xarxes, i és un programa pues, pràcticament eminentment nadalenc, i com bueno, ja conegueu, és que conegueu a Vasco, que ha estat ja en algunes ocasions en la Setmana de Música de Cambra, recordeu que aquest estiu tenia que haver vingut, però al final per problemes de Covid, on estava en aquell moment, no el deixaren eixir del país i no pogué vindre al nostre concert, i d'alguna manera pues, bueno, està preparant un concert de Nadal, està fent un repertori per al territori de la Comunitat Valenciana, i el tindrem entre nosaltres en companyia del nostre estimat i benvolgut Vicent Campos i els companys solistes que van en ell. El dia 17 de desembre a les 8 de la vesprada, Saló d'Actes del Musical, i emitit per la televisió local en directe. I, en principi, jo passo la paraula ja a Josep. Josep, com vulguis. Molt bé. Hola, bona nit a totes i a tots. Respecte a la regidoria d'obres i serveis, informat. Hem desbrossat els següents camins. Zona de les Valletes, Camí de les Telilles, Sant Vicent, Monterrosado a Casablanca, Massa del Pou i els Xarcons. Treballs d'adequació dels següents camins amb la Traïlla. Camí de l'Alta Casablanca, la zona verda del Pantà, la canya de Francisquet, el carrer de l'Anguila i zones en la Sorollosa. S'han realitzat treballs de condicionament al voltant del refugi de Pastor restaurat en la zona de la Carència i neteja per part de la brigada del desaiguador situat al parc de l'Era Alta. Respecte a la regidoria d'educació, donar compte que des del Departament de Joventut està treballant en coordinació amb el professorat responsable del projecte Pigmalió d'Elies Alcalans, és un projecte que es basa en l'ajuda i l'acompanyament que estudiants a majors ofereixen als més menuts. S'ha dissenyat una xicoteta guia per a facilitar aquesta tasca de l'alumnat Pigmalió, major del nostre centre de secundària. A més, el pròxim dilluns 29 de novembre, el professorat responsable i la tècnica de joventut impartiran formació per a aquest alumnat. També donar compte respecte a la celebració de l'escola de Nadal d'aquest any, que la preinscripció serà per via telemàtica a la web de l'Ajuntament. La data de preinscripció serà del 30 de novembre al 8 de desembre, amb dos inclosos. La matrícula i pagament serà del 13 fins al 19 de desembre. Les dates de l'escola de Nadal seran el 23, 24, 27, 28, 29, 30 i 31 de desembre i 3, 4 i 5 de gener del proper 2022. L'escola de Nadal s'oferirà sempre que hi hagi un nombre mínim de persones inscrites. Hi haurà distintes opcions, que aniran des de les 8 de la matinada, l'escola matinera, menjador i ludoteca fins a les 17 hores, a banda de l'horari de 9 a 13:30. Tota aquesta informació es publicarà el dia 29 a les xarxes socials. Informar també que s'han renovat els consells escolars tant del CEI com de l'IES i el proper dijous 2 de desembre celebrarà el Consell de l'Escola Infantil Municipal.
Respecte a la regidoria d'Esports, felicitar a la jove veïna de la nostra localitat, Alba Jiménez Richard, membre del Club de Gimnàstica Rítmica Alcalans, subcampiona per conjunts en la categoria Levi en el prestigiós certamen Euskal Gym, desitjant-li molta sort en la resta de les seues competicions. Felicitar també els membres del Club de Pilota Montserrat, Belén i Alba Moreno, pel subcampionat obtingut a les finals de quarta B del Campionat Autonòmic per Parelles de Raspall, disputat a Favara, així com a Òscar Bessó i Carlos Salmerón, subcampions en segona categoria en el mateix campionat. Fer menció i donar-li enhorabona per el subcampionat aconseguit per Marc Jimeno a la final de la Copa Diputació Caixa Popular disputada a Pedreguer. Igualment, a Alejandro Gil San Juan, campió autonòmic de One Ball en el campionat disputat a Tavernes Blanques. Desitjar també molta sort als equips de primera i juvenil en les partides de tornada i les semifinals del Trofeu Interpobles Edicom, que es disputaran este cap de setmana a Montserrat. I per últim, donar compte de l'organització de la cursa Sant Silvestre Solidària en col·laboració amb la Creu Roja el proper dia 29 de desembre a les 10:30 hores. Tota la informació es publicarà en breu a les xarxes socials. Gràcies. Eva, per favor. Hola, bona nit a tots. Bé, comentar des de la regidoria de Medi Ambient els dies del 20 al 28 de novembre ha sigut la Setmana Europea de la Reducció de Residus, programa europeu al que s'hem adherit. Del Consorci de la Ribera s'ha ficat en marxa el projecte La Ribera Zero CO2 amb l'objectiu de veure les necessitats i problemàtiques de cada municipi que vulga adherir-se. Nosaltres hem volgut formar part d'aquest projecte que es finança per la Unió Europea a través dels fons FEDER. Okay? Després, avui hem assistit a la jornada sobre experiències supramunicipals de la gestió de residus sòlids urbans en la Mancomunitat de la Ribera. El 30 de novembre, que és el dimarts de la setmana que ve, al mercat anem a fer la tercera campanya de repartiment de bosses per a la separació de residus en les cases, junt als imants que ja es van repartir, però anem a portar-ne més, val? Per a la millora en la classificació. Tot això junt amb els embuts per a l'oli domèstic, de cuina, i les targetes de Recicla i Puntua. Després, en la regidoria d'Igualtat, amb la quantia rebuda a aquest període pel pacte d'Estat, que és de 13.575,02 euros, ens hem adherit per complet a la Mancomunitat de la Ribera per aportar endavant accions que vagin a dur a terme. Anem a tindre una tècnica d'igualtat dos dies per setmana, que de fet ja ha començat aquesta setmana, serà dilluns i dimarts, i anirem informant de les accions que es vagin fent. Amb tot això, amb esta data del 25N, hem penjat la lona que ha elaborat la Mancomunitat per a tots els municipis adherits i hem fet ús de les redes socials, a més de donar la llum violeta a la figura de la violinista, commemorant aquest dia tan significatiu. I durant aquests dies, al CEIP Evaristo Calatayud es faran activitats amb el lema davant la violència de gènere, jo em plante i tu, mitjançant l'acció de plantar llavors en un envàs, en un test o en els jardins del pati. I després, el que respecta a la regidoria de patrimoni, ja han finalitzat les tasques de restauració de la caseta de pedra en sec anomenada la Canya de Francisquet, que està ubicada en l'entorn de la Carència, subvencionada per la Diputació de València. I de moment això és tot per la meva part. Gràcies. Gràcies, Eva. Juan Carlos. Hola, bona nit a totes i tots. Durant aquest mes de novembre, de la regidoria de joventut s'ha portat a terme la campanya Fes front a l'ansietat. Com ja anunciàvem l'anterior ple, entre el 5 i el 10 de novembre hem posat en marxa la campanya Fes front a l'ansietat, treballada en coordinació amb l'IES Alcalans, amb l'objectiu d'ajudar l'Ajuntament a l'alumnat de secundària i batxiller a gestionar la seva ansietat, coincidint en el final de la primera avaluació. Aquesta campanya s'ha difós en les xarxes socials, tant de l'Ajuntament com la de l'IES. I donem les gràcies a tot l'alumnat i professorat de l'IES Alcalans per la seva implicació, a l'alumnat de quart de l'ESO per el taller de ràdio, per posar veu a tota la campanya. Campanya dos anys. Aquests dos anys hem realitzat una campanya amb l'objectiu de recuperar l'imaginari col·lectiu valencià
de la por i donar a conèixer les criatures valencianes. Aquesta campanya s'ha dut a terme en companyia del Departament de Joventut, Aviva Montserrat, la Biblioteca Municipal i els IES Alcalans. I ha costat de diverses accions. El 29 d'octubre van distribuir per tot el poble 5 criatures de la tradició valenciana, el donyet, l'home del sac, la bubota, els gambosis i el musa. El passat divendres de novembre es podia recollir els detalls i entrar en el sorteig d'una recompensa sorpresa. El dissabte 13 de novembre va tindre lloc l'activitat de recerca a la natura que preparàvem per a l'alumnat del primer de l'ESO. Bruixes, l'home del sac, la quarantuna i algunes d'onyet van ser els protagonistes. Taller d'educació afectiva i sexual. El passat dimecres, dia 10 de novembre, tingueren lloc el taller d'educació afectiva i sexual per a l'alumnat de segon de l'ESO dels CIES Alcalans. Planificació estratègica de... Acció del 25 de novembre. Avui, dia 25 de novembre, és el Dia Internacional de l'Eliminació de la Violència contra les Dones. Aquesta setmana s'han realitzat diferents accions adreçades a la nostra joventut per commemorar aquest dia. El vídeo de la campanya Desestressa't d'aquest dilluns s'ha abordat aquesta temàtica. El IES ha realitzat, com cada any, el concurs de dibuix per a després elaborar les xapes que es reparteixen entre els alumnats. Aquest dimarts, dia 23 de novembre, hem realitzat el taller de Silenciem el masclisme, on s'han analitzat algunes lletres de cançons per detectar els missatges masclistes i hem escrit la seva pròpia lletra molt més igualitària. A més, s'ha preparat una acció commemorativa a una de les portes d'entrada dels IES Alcalans que es realitzarà en els propers dies. El Dia Mundial de la Lluita contra la Sida, amb l'objectiu d'augmentar la consciència sobre el Sida dels nostres joves, promoure la salut sexual, la prevenció davant la infecció i expressar la solidaritat mundial a les persones que viuen en aquesta malaltia. La Xira Jove. El pròxim dissabte 11 de desembre tindrà lloc la Xira Jove a Montserrat. El grup de corresponsals juvenils de Montserrat acollirà el grup de Benifaió en una jornada lúdica i dinàmica que té com a principal objectiu la creació d'un grup estable de treball. Es farà difusió de l'activitat a les xarxes i tota persona jove que vulgui participar podrà inscriure's en juventut@montserrat.es o creant el telèfon d'aquesta arxiveria. Després, en quant a l'arxiduria de festes, comunicar-vos que el proper dia 3 se ficarà en marxa la il·luminació nadalenca i comptarem en un grup de xiquets i xiquetes del CEI. Després, el dia 23 de desembre es realitzarà la sexta tubada nadalenca a les 20 hores a la plaça de l'Església i el dia 26 estarà el patge real a la plaça de l'Església a partir de les 18 hores. I per mi això és tot. Gràcies. Gerard, gràcies, Juan Carlos. Gerard. Bona vesprada. Des de Sanitat vos informe de les accions realitzades en dependències municipals per control de plagues. Ajuntament, Llar dels Jubilats, Magatzem Plaça Constitució, Biblioteca, Casa de la Cultura, Policia Local, Magatzem Municipal, CIP Baristo Calatayud, Jutjat de Pau, Arxiu Municipal, Magatzem Creu Roja o Càritas, Junta al Jutjat. Serveis socials, guarderia, Depèn de tu, Escola d'Adults i el Poliesportiu Municipal. També vull informar-vos de que el dia 13 del 12 en Torrent assistiré en qualitat de regidor de Sanitat a la trobada Xarxa Salut del Centre de Salut de Torrent, a l'efecte de conèixer la xarxa, les etapes i els beneficis de la xarxa salut. Comprendre el model d'actius en salut, compartir experiències de promoció de la salut en previsió de la possible implantació d'aquest programa al nostre municipi. I ja està. Molt bé, gràcies. Vicent? Sí. Bona nit a tots, a totes i a tots. Per part de la regidoria d'urbanitzacions, colònies i disseminats, hem de donar compte de les següents accions. S'ha adequat, en primer lloc, s'ha adequat l'ombratge del parc de l'organització de Verge de Montserrat, s'ha deixat i manteniment també del parc de l'organització de Verge de Montserrat i la neteja i manteniment del mirador de l'organització Verge de Montserrat. S'han acabat ja les obres de la col·locació de la marquesina de la parada d'autobús de l'organització Verge de Montserrat. S'ha col·locat també el que és la marquesina de la parada del bus escolar en la canyada real d'Aragó, Mina la Plata.
la neteja en retroexcavadora del desaugue de l'organització de la Rabassa, senyalització per a la col·locació de badens en el carrer Gentiscle, en cadena primal 3, i bueno, ja tenim els contenidors que ens faltaven per a la neteja i deixar tot ja dispost per ficar els bancs i el que toquen en el parc de la cadena primal 3. I això és tot per la meva part. Moltes gràcies. Gràcies, Vicent. Susana? Vale. Buenas tardes a todos y a todas. Desde la Concejalía de Servicios Sociales, indicar que el programa de Ribera Activa está continuando con sus actividades dirigidas a los ciudadanos del municipio. A lo largo de la semana pasada se va a hacer un monográfico de motivación y de igualdad de oportunidades entre hombres y mujeres. Y esta semana se ha llevado a cabo el curso de atención al cliente y de cajera reponedor. Desde la Agencia de Ocupación y Desarrollo del Ayuntamiento se han organizado talleres y se han derivado a los usuarios desempleados a la realización de píndoles informativas. El 18 de octubre se hizo la formación de diseño de Cerca tu plan de ocupación. El 25 de octubre, cómo diferenciarte con tu currículum. El 8 de noviembre, acceso a formación gratuita. El 15, entrevista de selección, muestra tu mejor versión. El 22 de noviembre, impresiona en tus redes sociales. El 29 se ofrece el cómo encontrar alertas de trabajo por Internet. Y el 13 de diciembre, bolsas públicas, otra oportunidad de trabajo. Y el 20, APPs, te acerca a tu ocupación. Se han realizado en el Colegio Valvisto Calatoyú 4 talleres de diversidad para el alumnado de tercero y cuarto dentro de la actividad del Plan de la Infancia y Adolescencia. Estas actividades, que se financian gracias a la subvención de la Vicepresidenta y Consejería de Igualdad y Políticas Inclusivas, van destinadas a la realización de acciones de promoción a los derechos de la infancia y de participación infantil. Y este mes se ha reanudado el taller de memoria para mayores, impartido por la psicóloga del equipo, Inma Rives, en el Centro de Jubilados, los jueves, en 2 sesiones, para poder atender de forma adecuada a los usuarios y poder cumplir con las medidas sanitarias. La primera es a las 10:30 y la segunda a las 11:45. Y en cuanto a los datos de ayuda de emergencia, en este mes se van a resolver 19 ayudas, de las cuales 11 han sido para cubrir gastos de vivienda, 5 para necesidades básicas, 2 socioeducativas, 1 para prótesis visual, y se han suscrito 6 nuevas rentas valencianas de inclusión social. En cuanto a dependencia, se han registrado un total de 5 expedientes nuevos, más la gestión de valoración y de otros expedientes. Y en cuanto a Cruz Roja, se están atendiendo alrededor de 43 o 44 familias a las cuales se les ha entregado material escolar, mascarillas, higiene personal de limpieza y de hogar, alimentos de emergencia, tarjetas de consumo por valor de 50 euros y productos infantiles. Y con el motivo del 1 de diciembre, lucha contra el VIH, Cruz Roja quiere hacer una jornada de sensibilización tanto en la zona de instituto, centro de salud y zona ayuntamiento, y esta actividad consistirá en una sensibilización y concienciación sobre el VIH y otras infecciones de transmisión sexual, y se realizarán alguna dinámica y así como reparto de preservativos. Muchas gracias. Gracias, Susana. Continuem en l'ordre del dia. Passarem al punt cinquè, que és donar compte de les resolucions de l'alcaldia i de l'acte de la Junta de Govern del mes d'octubre, com sempre a disposició de tota la corporació. Continuem en el sisè, donar compte de l'aprovació de la certificació d'obra número 7 del contracte d'obres rehabilitació de l'immoble de la Masia de Sant Josep i per un import de 137.218,65 euros, la setena certificació. Passem al punt setè, donar compte de l'aprovació de la certificació de l'obra número 8 de contractes rehabilitació de l'immoble de la Masia de Sant Josep per un import de 146.090,37 euros. Aquesta és la que correspon ja al mes d'octubre. Passarem ja al punt 8è, que és donar compte de l'informe sobre l'execució trimestral del pressupost, compliment de l'objectiu d'estabilitat pressupostària i regla de la despesa, que també teniu a la vostra disposició. I passaríem ja a l'últim punt de l'ordre del dia del plenari, en precs i preguntes. Fernando? Sí, con respecto a la Masia, los que son las ventanas, con respecto a la Masia de San José, con respecto a las ventanas, ¿se van a respetar las que están? ¿Se van a respetar las ventanas de madera?
Sí, sí, sí. Se respetan conforme están. Sí, sí, sí. La fachada. La fachada. ¿Y en la parte, va a ser en qué color van a ser? ¿En color madera? Sí, está, seguramente se mantendrá el gris que tienen. El gris que seguramente tienen. Se mantendrá el gris. ¿Y entra dentro de la masía, entra dentro del casco antiguo de Montserrat? No. ¿No? ¿Queda aislada afuera? ¿No entra dentro del casco antiguo? No, no. En principio no. En lo que es el núcleo histórico no entra la masía. El núcleo histórico son las calles que van Calle Mayor, San Antonio, Plaza Colón, Leralta, Buenavista, La Troneta, San Vicente, Plaza de la Iglesia, Germaníes, sí, sí. Pintor Rivera, Antonio no Machado, es que entraba hasta y aquí. La plaza de Miguel Hernández, si no recuerdo mal, García Lorca, San Domènec, Ramón y Cajal y el Palleter. Y algo y un poquito de la calle Valencia, creo el que. Evaristo Calatayud y Cabanillas no entra. No, eso no entra en el casco. Vale. Eso no entra en el casco. En el núcleo histórico que dice el plan general, ¿eh? Sí, sí. Otra cosa es que la antigüedad de las casas sea similar, pero lo que marca el plan general es lo que te he dicho. No, es que he visto que están poniendo marcos de aluminio en color blanco. ¿Están qué? Poniendo marcos de aluminio en color blanco en la parte nueva de El aluminio será de color gris. Yo creo que serán las armaduras o los marcos o algo, pero en principio... No, pensaba sí. Que los iban a poner de color madera o algo así. No, en la obra nueva no. En la obra nueva es aluminio. De acuerdo. Es aluminio. ¿Ana? Sí. Bona nit. Des de Compromís voldríem saber si teniu les dades de participació del sector pares i mares en les eleccions del Consell Escolar. Sí. Exactament, en números no, però el que es va dir en el Consell de la Participació va ser mínima. Vale. També volem repreguntar, en el ple passat vàrem comentar el tema que havia passat en el robatori de garrofes, de la collita de garrofes, i volíem saber si havíeu averiguat alguna cosa al respecte, perquè se queda així pendent. I també, abans de donar-li la paraula pura, sí que volíem, de cara als pressupostos que venen del proper mes, sí que volíem saber, sabem que el detall econòmic de cada crèdit pressupostari ens el donareu quan pugueu, però sí que voldríem saber per cada regidoria quins són els objectius a l'hora que s'heu plantejat o en els que heu estat treballant a l'hora de plasmar aquests objectius en el pressupost, en una quantitat econòmica. Més que res per tindre una idea de quina va ser la proposta política de l'equip de govern per a l'any que ve i així poder avançar o poder fer-ho públic ara i així la gent, si n'hi ha la gent que estiga escoltant el ple també pot ser coneixedor abans de que arribi el moment de la votació del pressupost d'un poc les línies generals de quin és l'objectiu general de cada regidoria de cara als pressupostos en els que heu estat treballant. I aquesta despesa en aquest moment no te la podem donar. No és despesa, són objectius. Volem treballar en... He dit abans que demà tenim la primera reunió tècnica en la intervenció municipal i que entre el dilluns i el dimarts nosaltres com a equip de govern veurem com ens presenten el pressupost i ja intentarem ja lo antes possible donar-vos les propostes, però aquesta pregunta que t'has fet ara per regidories i objectius per regidories és que no està. Però no són objectius econòmics, entonces vol dir... No parle d'objectius econòmics. No prepareu els pressupostos fins al mateix mes de desembre? Pues sí. De pensar, no teniu una planificació de cara a l'any que ve, volem fer aquestes accions? Jo estic preguntant per aquestes accions. No. Les accions encara no s'han plantejat en l'equip de govern. No n'hi ha, no. No s'han plantejat encara i no s'han definit encara. Això és acció. No s'han definit, no vol dir que cadascuna de les regidories es considera un tipus concret. Clar, jo pregunto. Per això... Tampoc m'atrevisc ara. Vull dir, jo puc tindre molts objectius en les meves regidories. Després això heu de plasmar en els pressupostos. Els pressupostos són una acció conjunta de moltes coses i de moltes regidories. Al final és que plegar acords. Jo les meves tinc moltes coses pendents i per a fer. Exemple, ràpidament, sí que estem pensant tots en les nostres coses. A nivell d'esports, jo vull signar en guai, si és possible,
una sèrie de convenis i de distint grups esportius per adoptar-nos d'una major autonomia. Tots, igual que jo, tots els meus companys tenen aquestes idees, però clar, tampoc les pots fer públiques absolutament fins que no saps que tinguis aquesta consignació pressupostària, però clar, tots tenim una idea de lo que volem fer les nostres regidories. Clar, si jo preguntava, per això entenc que el detall econòmic de exactament aquesta quantitat no ho podríeu tindre. També és cert que me sorprèn que a falta d'un mes per als pressupostos que no se tinga, que no s'esca o que no ho escau parlar com a equip de govern. Pues és la normalitat en aquest ajuntament, Anna. És la normalitat. Per això la meva pregunta, perquè pensava, a un mes, el mes passat no ho vaig preguntar perquè vaig dir, queden dos mesos, s'esperem el proper mes i preguntem. També és cert que després els pressupostos són molt continuistes, n'hi ha molt poc marge i tot és igual. Per això... Si no tenim primer a veure i saber en quina xifra podem jugar, els projectes poden ser molt ambiciosos i després el resultat que tenim damunt de la taula des d'intervenció pues, te pot tallar les ales d'una manera o altra. Entonces, podem fer cadascú així ara una carta al rei Max, no sé de què serviria. Si no sabem hasta on tenim que tallar, inclús seria contraproduent per a nosaltres, no? Perquè estaríem dient tot el que volem fer i després vindria el pressupost i diríem hem fet la meitat o no hem fet res en la meva àrea. Saps? Sí, això també va en relació de com ho veiem des de fora. ¿Vale? Sí. Vull dir, això al final és una visió des de fora de l'equip de govern. Mm-hmm. Has de planificar quines subvencions vols demanar o quines són aquestes línies que no saben dels diners que va costar, ha d'estar pressupostat. Per això la pregunta de si certes coses sí que teníeu clar que se volia demanar, que se volia plasmar en el pressupost, més que res per a després poder demanar. Però anem a veure, les subvencions que no són definitives, si jo no estic equivocat, mentre la subvenció no eix, tu la idea la pots tindre, però si no eix, per exemple, vaig ficar-te un cas. Han eixit dos tipus de subvencions de Reacciona. Reacciona i Reacciona Plus. Hem accedit a 4 o 5 projectes de cada publicació que s'ha fet d'eixa Reacciona. Parle 2021. I de les 8 o 10 opcions o sol·licituds que hem fet de diverses propostes de Reacciona, solemos se n'han concedit una, que ha sigut ficar en els sostres del depòsit de les Crestes plaques solars fotovoltaiques en el Reacciona. En el Reacciona Plus, 0. Vull dir, jo li puc dir ara a intervenció, li puc dir, no, és que l'any que ve, quan van a tornar a eixir subvencions de Reacciona, anem a ficar una altra cosa del Reacciona ahí. Evidentment, me diran que no per res. És que hi ha molts anys diguent-me que no. O sigui, no podem ficar en el pressupost algo que tinga que vindre d'una subvenció. És impossible. Quan deixi que la subvenció, el que tindràs que tindre, si tenim temps i tenim possibilitats i tal, és tindre unes memòries valorades o uns projectes ja pràcticament tancats pensant en aquest tipus de subvencions. Això és una altra cosa. Tindré projectes en el caixó, a Xina. Que van eixint? Bé. Que no van eixint, doncs se queden en el caixó. Això en aquest ajuntament és difícil que se faci en la falta de tècnics que tenim. Que se puga fer en altres ajuntaments o que se puga fer en les regidories, en les conselleries o en els projectes grans que puga tindre les administracions superiors a nosaltres, és molt probable que se puga fer perquè poden tindre departaments exclusivament fent memòries i projectes i eixirà quan tinga que eixir. El cas nostre no és així, per desgràcia. Per desgràcia. Una pregunta. Sí, més. Sí, parlant clar, del tema de la falta de personal, de falta de tècnics, des de Compromís moltes vegades, ja jo crec que des del principi, estem reclamant que en la pàgina web, que el portal de transparència, certs apartats se doten més de contingut. Sempre ens han contestat pues, que és difícil, per exemple, les actes. No estan actualitzades totes les actes que se pensen del ple. Les actes del ple? Sí. Està el vídeo. Que més que el vídeo, que millor que un vídeo que un acte, no? Bueno, però també hi ha obligació de penjar l'acte. Entonces, simplement això era pues, un prec per a agilitzar el procés de publicació de la documentació. I li passa la paraula a Pura. Bona vesprada. Volia preguntar-li a Eva sobre el projecte de restauració de... Qui ha realitzat la restauració de la caseta de Pastor, que has dit que l'havíeu acabat de restaurar. I també sobre la masia, en el ple passat ens vares dir que s'havia programat una visita
de tècnics de cultura per a veure la troballa de les bases, o que no sabíeu molt bé què era, si s'havia realitzat. No, una trobada de tècnics de cultura. Sí, no. És que comentar és que l'endemà del ple teníem una visita, no sé si era de tècnica. Tècnica, sí, tècnica. Vale, de l'Ajuntament. Tècnica, vale, jo vaig pensar la direcció, que era... No, la direcció d'obra, vale. el director de l'enginyer industrial, l'empresa, vull dir, la nostra tècnica, vull dir, no, no me referia a tècnics, vale, és que vas dir tècnic, de la troballa. Una visita tècnica, i estàs parlant dels arqueòlegs i tot, i dic, igual, és que venen a veure... No, l'arqueòleg sí que està fent el seu informe, m'imagino que no tardarà en presentar-lo, perquè en principi pràcticament ja la faena de moviment de terres o de sanges i tal ja ha acabat, entonces no crec que en este cas l'arqueòleg tinga que tornar a la masia. Ell està preparant un dossier, evidentment, que és el que ens presentarà i el que dirà pues, el que tenim que fer. Ahir ja vos ho vaig comentar, la idea que li va aparèixer molt bé a l'arqueòleg és deixar-ho com està, restaurar-ho, ¿vale? I després deixar-ho lliure, deixar-ho a l'aire lliure en alguns panels o en alguna mesura informativa que pot haver dins de la masia, pot haver més informació que fora per el tema de la pluja i tot això, no? Però en principi se va quedar lliure. No sé si Eva, l'arquitecte que ha redactat és Tirso Molina. Tirso Molina és l'arquitecte redactor del projecte de la reparació de la caseta de pedra. Sí, correcte. Com te comenta, exacte. L'arquitecte, la empresa és una empresa especialitzada en treballs de pedra en sec. Ara mateixa no te puc dir el nom perquè no me'n recorde. Però és de Xella. De Xella, és de Xella. De Xella, Xella. Ah, Xella. Construcció és Xella o algo així, no és. Però no, vaja, és una empresa, exacte, que se dedica a este tipus de restauracions. Tirso ja ens ha fet treballs en el Castell de Salcalans. És el que va fer el pla director del Castell de Salcalans primer, i després les tres intervencions que han hagut en el castell les ha dirigit ell també. S'ha dirigit ell. Laura? Sí, a veure, jo dos cosetes. En el camí de Rare de la Serra ens han arribat queixes de diversos veïns que n'hi ha, suposo que seran de reparacions d'aigua. Vale, que diu que n'hi ha algun clot en concret que està prou, o sea, que és prou fondo i que pot, ja no que rebente una roda, que caiga algun xiquet en una bicicleta o en alguna moto o algo, perquè ho tingueu en compte. Sí. I després un altre prec, que és també ens han arribat queixes d'alguna empresa local que se tinga en compte, no sé això com se deuria de fer, però tot és el que se contrata a l'Ajuntament, bé siga obres o bé siga servicis, que als autònoms o a les empreses locals que se li doni per lo menos coneixement. No sé si s'hauria de fer alguna en la pàgina web, penjar, o sea, ja no que l'Ajuntament anara a cridar a tots, però quan es tinguera que fer algo per donar al comerç local i per a l'activitat local d'obres o siga de servicis, que quan l'Ajuntament traga algo que la gent puga per lo menos ofertar, després l'Ajuntament contratarà al millor postor, però per lo menos que se faci, que se intente coordinar d'alguna manera que la gent del poble que paga els impostos en el municipi per lo menos tinga l'opció a poder enterar-se, ¿vale? És un suggeriment. I continuant en lo que ha comentat Anna dels pressupostos, bueno, jo sé que això és complicat, però sí que com sempre anem, el mes de desembre, tenim el pont de desembre, en seguida tenim la comissió, tenim el pressupost dels plenos, si mos poguereu adelantar no el pressupost tancat, sinó la quantitat de dir, pues bueno, al final, per inversió anem a tindre 100.000 euros aproximadament o 1 milió d'euros. La quantitat és global sense estar definida,
perquè nosaltres també, pues, bueno, pensant en el que duguem arrastres de que hem anat llevant consignació del pressupost del 2021 i de més saber, perquè claro, després també queda molt de a nosaltres també ens queda molt ajustat en quan ens passeu el borrador, tindrem nosaltres que quadrar que de lo que n'hi ha, que se pot fer, entonces no fa falta ara, però si demà o ens poguereu dir, pues, al final ens quedarà un muntant de tants diners per saber, per anar nosaltres pensant quines propostes se poden fer, perquè bueno, lo que diguem, bueno, ahí tenim una llista famosa que varem consensuar de tots els partits. Sí, de tots els partits polítics, que no sé si el compromís de descarrer-se està, vamos, el número 1 en la llista, Però vull dir que està la llista i que suposa que estarà damunt de la taula, però a part, pues, si mos poguereu dir la quantitat, a grosso modo, per nosaltres tindre una idea. Vale. A veure, el tema del camí de la Serra, evidentment, és una lluita contínua i constant, no solament en el camí de la Serra, entre les societats de Reganys, i no mira ningú. És una broma, eh? I l'empresa gestora del servei d'aigua potable, pues, mos costa molt. Mos costa molt perquè, pues, d'alguna manera, ho han pensat en alguna ocasió, a veure si ara tenim un hueco i ho pot dissenyar Eloi, ¿vale? Volem Eloi, l'enginyer, volem a les societats de Reganys i a l'empresa gestora de l'aigua potable, volem enviar-li una espècie de full de ruta d'obligatori compliment quan hi hagi una sanja. Com, de quina manera i en quant de temps se té que reparar, perquè és que si no és al final i a partir d'ahir, pues, si no se complix, evidentment, podem entrar igual en sancions i en actes sancionables i en podem entrar igual, no? Però si se li fa en una fulla, en quatre o cinc línies, com i de quina manera tenen que actuar i quan ho tenen que fer, espere que això seria una manera més àgil d'actuar per part de les dues societats de Reganys i per part de l'empresa. Estem en el tema, Laura, estem en el tema i me consta que tant Josep com en este cas Eloi, en companyia de Jesús i en companyia de Paco, el nostre encarregat, estan en el tema. Però bueno, el camí de la Serra en este moment serà un dels que més problemes té. Això també t'ho puc dir perquè anem per ahí per el terme i això és així, eh? És així, eh? Això no té volta de fulla. En el tema de lo de les empreses locals que has dit, si vols després ho comentem un poc més en detall. Nosaltres el que són serveis bàsics se compren tots en el poble, serveis bàsics. En empreses locals estic pensant en el tema dels productes de neteja, estic pensant en materials de construcció i algun taller que altre, ¿vale? Quan tenim necessitat d'anar a algun taller. Les obres menors, fins a 40.000 euros, pues intentem que també se facin per part d'empreses del poble i a la vista està. Vull dir, quan estem parlant ja de que se tenen que publicar tants els contractes de serveis com els contractes d'obra, pues eixen a publicar i jo personalment a algunes de les empreses del poble, una vegada s'han publicat, li he enviat l'enllaç perquè sàpien que s'ha publicat. A partir d'ahí, pues, se presentaran o no se presentaran. I si n'hi ha alguna cosa més en concret, pues, si vols després en més tranquil·litat la comentem, ¿vale? En quant als pressupostos, sempre mos pilla el bou, és aixina, és difícil arribar, inclús ojalà poguem tindre els pressupostos en el mes de novembre, ojalà. Està la cosa també complicada, cada vegada, independentment de que cada vegada tenim més mitjans tècnics i més mitjans de programes informàtics, cada vegada també són més exigències les que ens demanen per part de les diferents administracions i ara, per exemple, pues, també tenim així alguna documentació que altra de l'Agència Valenciana Antifrau. Ja no és prou el defensor o el síndic de Greuges, no, ara, o el síndic de Comptes, no, ara també l'Agència Valenciana Antifrau. Però bueno, intentarem quant antes passar-vos la documentació, Laura.
intentarem. I en aquesta documentació ja volia passar-vos el que s'ha quedat pendent, si s'incorpora, on s'incorpora, etcètera, etcètera, perquè això ja és un compromís que vam adquirir així nosaltres. El tema de les actes en la web, bueno, pues anem a veure això com ho fem i que se penxen les actes en la web. Del tema de la notícia que isque de les garrofes, sí que és cert que, bueno, que després de fer alguna averiguació, en l'article, igual que jo, quan vaig dir que me vaig enterar aquest dia, era així, no? Vale? Després sí que vaig demanar informació al cap de la policia i, bueno, pues després d'algunes consultes i alguns contactes, sí que és cert, bueno, pues que ha hagut una inspecció en Montserrat i s'ha fet. Jo el resultat d'aquesta inspecció el desconec, d'altres coses, perquè no tenim el perquè així d'entrar en aquesta dinàmica. Sí que és cert, però igual que en Montroi, igual que en Real, en Marquesat, bueno, pues a la millor aquestes inspeccions han anat i no queden en res, simplement perquè n'hi ha una documentació que hi ha que entregar que s'ha de revisar des de fa uns anys. Per tant, sí que el que deia la notícia sí que era cert. ¿Vale? I entraríem en el segon torn de paraules si voleu preguntar alguna cosa, quedar o algun comentari. Fernando? Sí, és para Susana. Susana. Susana, ¿tienes un estudio hecho las ayudas que la gente, si este año con respecto al año pasado, cuánto han aumentado las ayudas, si ha ido más gente, menos gente? ¿Me entiendes la pregunta? Con exactitud no lo sé, pero exactamente del año pasado este sí que ha ido aumentando. Aumentando, no sabemos. Bueno, si me la puedes decir para el próximo pleno. Vale, bueno, sí, el próximo pleno te lo digo. Sí, que pide te dará la información después, pero realmente se ha aumentado bastante de un ejercicio al otro. ¿Alguna cosa más? Vale, pues entonces, si vos paréis, yo antes de comenzar he visto en la web si n'hi havia, o en el Facebook si n'hi havia alguna pregunta. No he vist que n'hi hagués ninguna pregunta al plenari d'avui per part d'alguna veïna o algun veí en la xarxa social. Si n'hi hagués alguna, se contestarien demà en el període que estem fent el plenari. I sí que acabaríem ja el plenari d'avui insistint una vegada més en la responsabilitat individual i en el compliment de la normativa. Pareix ser que tenim en breu alguna normativa nova que s'ha publicat avui per part de la consellera de Sanitat. En el moment que estigui tot en marxa i tot publicat, com hem fet en sempre, ficarem les notícies, intentem fer les notícies el més curtes possible i el més aclaridores possibles, però pareix que el certificat o el passport Covid sí que pareix ser, en totes les precaucions i en totes les cometes, perquè pareix ser que el Tribunal Superior de Justícia de la Comunitat Valenciana encara no s'ha pronunciat al respecte, però si estan ja donant la informació, suposa que algo tindran ja mitjanament clar. Complint la normativa, aquesta normativa, veurem també de quina manera nosaltres i quina responsabilitat tenim, que serà tota, per a que se complisca. Tenim ahir una novetat, el tema del passaport Covid. Jo entenc que pot ser una bona ferramenta, però que no se mos oblide que la millor ferramenta som nosaltres mateixa, la nostra responsabilitat individual, tal com he dit ja fa molts mesos. No? Responsabilitat individual i vacuna. Responsabilitat individual i vacuna són les dues medicines més importants que tenim. Per tant, sí que dir-vos que continuem a fecha 23 de novembre en una persona contagiada soles en el poble, ¿vale? Entre les 5 o 6 setmanes que estiguem en zero, més les 3 o 4 setmanes ja que estem en una persona contagiada, bé, això no vol dir que no se tenim que preocupar i que no se tenim que responsabilitzar si cal més. ¿Vale? Venen unes dates complicades, acabem de fer una festa de molta gent per el carrer i jo ho vaig dir aquest dia mateixa. Jo estic assustat, a veure què passa en els propers dies. Aquesta setmana que ve va ser clau. Aquesta setmana que ve, estos de 8 o 10 dies que queden, va ser clau. Esperem que no mos isca ningú brot. Jo entenc que si haver eixit ja, quasi, no?
Però bé, tornant a lo de sempre, responsabilitat individual, per favor, continuar complint les mesures que ens marca la Conselleria de Sanitat i intentar arribar als Nadals pues, de la millor manera possible, que tots tenim ganes de gaudir d'unes festes nadalenques en el nostre entorn familiar. Moltes gràcies, bona nit, i es veurem segurament el 30 de desembre, que serà el plenari. Gràcies.